Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. Avui des d'un espai emblemàtic i un espai emblemàtic casteller de Tarragona, la plaça de les Cols, per parlar del 45è aniversari de la Colla Jove de Tarragona. Per parlar-ne m'acompanya el seu cap de comunicació, el Jan Magarones. Molt bona tarda, Jan. Bona tarda i gràcies. Uns 45 anys que heu presentat uns actes totalment ambiciosos, amb una aposta audiovisual molt forta, com és un documental sobre el 5 de 9. Sí, sí, tant i tant. Nosaltres celebrem enguany el 45è aniversari, teníem moltes ganes de celebrar-lo. També venim de fa 5 anys, no, del 40è aniversari, doncs, que amb la pandèmia no vam poder acabar de celebrar aquell 40è aniversari. Venim, doncs, una mica amb ganes de poder celebrar aquell i aquest, no? Sabem que ens apropem al 50è, però teníem moltes coses a dir. Entre d'altres, doncs, per exemple, un documental del 5 de 9, no? Que enguany, doncs, també és l'aniversari d'aquell primer intent que vam fer l'any 94, el primer intent sobre el 5 de 9 que feia qualsevol colla, i per tant, doncs, això ens guarda molta relació amb aquest castell. Nosaltres a nivell emocional, doncs, també hi tenim molta estima, i és un documental, doncs, que volem explicar una mica, doncs, aquesta relació, no? Aquesta relació d'amor-odi que hi ha hagut a vegades entre el 5 de 9 i la Colla Jove, explicar-lo de cara a tot el món casteller, no? Perquè sabem que tot el món casteller sap com ens estimem aquest castell, però tenim ganes de reconèixer-ho, que hi hagi un documental sobre això. Parlarem amb gent de fora de la colla, d'altres colles castelleres, parlarem amb gent sobretot també de la nostra colla, i és una excusa també, doncs, per doncs, que vegi a la llum imatges inèdites del 5 de 9 de l'any passat, que vam descarregar el Vendrell, però també d'imatges inèdites dels anys 90 sobre aquest castell, sobre intents a plaça, sobre assajos que no s'han vist encara, i vaja, és l'excusa, doncs, per parlar de tot això. El documental és un dels peix forts, no? Però tenim un podcast, tenim una imatge, un logotip nou, merchandising, clar, és que em deixaré coses perquè són moltíssimes. Però clar, la Colla Jove és una comunitat d'unes 500 persones. No sé quin valor afegir li aporta de que a l'hora de planificar tots aquests actes es puguin comptar amb perfils professionals, no? Per exemple, també les visites guiades teatralitzades, també les persones que la faran realment són actors, no? Exacte, i tant, i tant. Això és un luxe, poder comptar amb gent a la Colla Jove, no? Realment tenim un univers de gent immens que sempre saps amb qui pots comptar, no? És una col·laboració que ja va més enllà dels castells, no? Quan entres en una colla castellera saps que el que vas a fer és castells, i per tant el que et demanen de tu és que vinguis als assajos i que vinguis a les diades, no? Si a més hi ha aquesta incidència, pots tenir aquesta participació que vagi més enllà dels castells i pots donar de tu, doncs, una miqueta més, sigui a nivell professional o sigui a nivell humà, això és una gran sort per nosaltres, no? Perquè al cap i a la fi ens permet fer un programa d'actes tan immens, tan ambiciós com el tenim amb el 45è, no? Deies ara un podcast, no? Un podcast del 45è aniversari, amb el qual volem parlar tant de la Colla Jove com de la nostra història, però amb un to així una mica més desenfadat, no? Tenim un munt de convidats, tenim un munt de coses a la colla que creiem que val la pena ser explicades, i que moltes vegades, doncs, sabem que hi són, però no n'hem parlat mai, ni han tingut mai el temps just per fer-ho. Farem una exposició fotogràfica també de cara a finals d'any que vol ser una mica d'homenatge, doncs, a tots els fotògrafs que ens segueixen tant de la colla com de fora de la colla, i que ens donen el seu material sempre gratis, no? I la seva feina sempre altruista. Tenim un àlbum de cromos, no? També com una d'aquestes coses que pot cridar més l'atenció. Tenim un àlbum de cromos que anirem repartint al llarg, que s'aniran adquirint al llarg de l'any, i que al final, doncs, serà una perfecta compilació de tota la història, no? I també com a cosa gran i important, perquè és una cosa bastant noticiable, doncs aquest viatge que fem a finals de temporada, no? De cara a l'octubre farem un viatge a la capital europea, farem un viatge a Brussel·les, ens conviden una petita jove colla que s'ha creat fa molt poquet allà, els Maneques de Brussel·les, i tenim ganes d'anar-hi, perquè tenim ganes de tornar-hi, no? La Colla Jove ja ha anat a Brussel·les, ja vam anar l'any 91, tenim ganes de tornar-hi. Serà just el cap de setmana anterior a la Diada de l'Esperidió, això serà el cap de setmana del 18 al 20 d'octubre, i com a una
una mica de colofó del 45è aniversari. Això és una immillorable manera d'acabar-lo, vaja. I és una manera perfecta, no?, de transmetre fora de fronteres aquesta cultura catalana i cultura tarragonina, no?, també. I tant i tant, dins de la lògica de la colla, com qualsevol altra colla castellera, tenim la d'exportar la cultura catalana, no?, i en aquest cas els castells, allà on sigui que anem, sobretot dins de Tarragona, dins de Catalunya, però si tenim l'oportunitat de fer-ho fora de Catalunya, doncs això s'ha d'aprofitar. L'any passat, per exemple, vam fer un viatge a Alcoi, al sud del País Valencià, i enguany doncs, tornem a Brussel·les, que és una sort, no?, i poder compartir allà amb els castellers de Brussel·les, doncs aquesta tradició, que millor, no?, que fer-ho allà, sí, i tant. En certa manera, no cal donar a conèixer la colla jove, perquè a Tarragona tothom es coneix, és una de les colles castelleres més importants també a nivell de Catalunya, però entenc que aquests actes o aquestes propostes del 45è aniversari és una manera de transmetre qui sou realment des de dins de la colla cap enfora, no? I Dani, tens raó que dius que som prou coneguts, no?, d'alguna manera, i la nostra idiosincràsia castellera, per dir-ho així, doncs també se'ns coneix molt, no? És una manera també de reivindicar-nos nosaltres, no?, i d'explicar qui som. És una excusa perfecta, doncs, per aprofundir en aquesta manera de fer i d'entendre els castells, que entenem que és una manera molt particular dins de la zona tradicional, no?, castellera. Som una colla, en aquest sentit, doncs, de les antigues, per dir-ho d'alguna manera, perquè les més noves tenen menys anys, però 45 anys també som conscients que són 45 anys, no? I tenim colles al voltant nostre que són molt més grans, molt més longeves que nosaltres, i per tant, en aquest sentit, doncs, intentar conjugar tot plegat, no? Els 45 anys per explicar una mica qui som també, i també en tenim ganes. Per acabar, precisament, no, les ganes, quin és l'ambient que s'està vivint aquests dies al local, en aquests assajos, i no sé si hi ha també alguna expectativa a nivell casteller, no? Ara mateix, entrar al local de la colla recorda els moments més ambiciosos i que hem vist castells més grans a la colla, els anys més bons de la dècada del 2010, no?, que ens van portar grans castells de gamma extra en diverses places, no? Una mica l'ambient que es respira és aquest. L'any passat ja es respirava, tenim moltíssima gent nova i moltíssima gent antiga que l'estem recuperant, no?, i s'estan treballant a nivell d'assaig. Els castells van molt bé, tenim moltíssima gent i a més funcionen molt bé, que això també ens agrada. Venim de Sant Jordi, hem pogut fer una triple estrena, i les previsions per enguany són molt ambicioses, són molt més ambicioses que el que van ser l'any passat, que ja ho van ser molt, i ostres, suposo que el calendari anirà veient, no?, que surt, però com a mínim el repetir els castells de l'any passat, el 2 de 9 o el 5 de 9, sabem que tenim un pilar molt maco i que estic segur que enguany ens donarà moltíssimes alegries, moltíssimes, en diverses formes, i sempre hi ha aquell objectiu que tenim allà, no?, que sempre l'hem tingut a la colla jove, no?, que és aquell gran castell de 10, que l'any passat ja en van fer assajos bastant ambiciosos. Enguany, a nivell humà, crec que els podem repetir, i si tot va bé, per què no, a finals de temporada, i tant. Tant de bo, més en un any, no?, de concurs de castells. Estarem molt pendents d'aquest aniversari de la colla jove, d'aquest documental que arribarà a finals de temporada, però també de tot, del podcast, de les visites teatralitzades, de l'exposició, de tot, que són propostes que seran xulíssimes. Moltíssimes gràcies al cap de comunicació de la colla jove, el Jan Magaroles. Moltes gràcies. Gràcies, Cristina, per donar-nos veu. I res, amb vosaltres ens veurem a la propera furgó, que serà ben aviat. Adeu.